Hola, som la Sara, la Mònica i jo, el Joan. I avui us ensenyarem un petxacutxa sobre els Alois, una de les festes del nostre poble que va estar a punt de desaparèixer i que ara s'ha revifat gràcies a un grup de joves que ens fan viure i disfrutar les nostres tradicions. La festa dels Alois o Traginers és la festa que ens recorda com era el transport de mercaderies en temps antics. El nostre poble es transportava sobretot llana i la portaven d'un poble a un altre amb carros de cavalls, rucs i mules. És per aquestes dates quan s'esquilen les ovelles, els hi treuen la llana perquè puguin passar millor l'estiu. I aquesta festa, els Alois, en recorda la trobada de paraires a punt per anar a vendre la llana a diferents llocs de la comarca i del país. Com sabeu, en aquella època la llana era bastant cara. El dia 24 a la nit continua la festa amb un bonic castell de focs, que dona entrada al dia dels Alois. Després hi ha una cercanyola amb cabells i totxes que passen per tots els carrers del poble i fan parada a les places per ballar el ball típic, el contrapàs. El 25 de juny, un dia després de Sant Joan, continua la nostra festa major. És el dia dels Alois. I ho celebrem amb curses de cavalls, curses de rucs, remullades, cercaviles i amb el nostre ball típic, el contrapàs. El mateix dia 25, al matí, traginers i carreters arriben amb el bestiar, cavalls, carruatges i rucs al polígon industrial del nostre poble per preparar-se per la gran passejada i també desfilada d'aquest gran dia. Posen el número cada carro per identificar-los durant la festa. Al final, donen obsequis a tots els participants. Abans de la passada del bestiar, els traginers es reuneixen al voltant d'una gran brasa per agafar forces amb un bon esmorzar. Com podeu veure a la foto, és un esmorzar molt complet. Amanida, mongetes, botifarra, pa torrat i tot regat amb un bon cava i un bon vi. Quan han acabat d'esmorzar, els traginers segueixen guarnint els carros, cavalls i rucs per la passada pel poble. Han de fer molta petxoca per superar tots els rivals. És molt bonic i divertit veure els cavalls, rucs i mules vestits de manera tan diversa i original. La xaranga, grup de música que acompanya la cercavila i, per cert, divertit i boníssim, va buscar els carros i el bestiar que ja estan preparats. Tothom s'espera impacient, perquè darrere de tots els carros i carruatges la gent s'hi va afegint i salta i balla al ritme de l'orquestra. La passada de cavalls, carros i rucs es fa com s'ha fet la nit anterior, passant per la majoria de carrers del poble, i és molta la gent que saltant i ballant acompanyen la comitiva. Aquestes fotos són una mica antigues i, com us he dit abans, va estar a punt de desaparèixer. Ve molta gent de pobles veïns per veure i disfrutar amb nosaltres de la festa. Com veieu a l'imatge, tots, o gairebé tots, portem la camiseta típica de la diada, que cada any és diferent. Tot és gratuït, ja que es paga amb els diners de la venda de samarretes. Ara us explicarem la remullada. La remullada és una part important de la festa i molt divertida. La gent que mira la cercavila des dels balcons té preparades galledes i mangueres per remullar el jovent que acompanya la xaranga. Normalment, com que fa molta calor, saltes i balles, s'agraeix molt la remullada. Després de la primera remullada, la gent va cap a la plaça Vella on, com us hem dit abans, es balla el contrapàs. Es balla seguint el ritme de la música. Primer en grups de quatre i després tots junts en gran rotllana en símbol de germanor. És molt divertit. Aquesta festa és per petits i grans. Els petits aprenen les velles tradicions del poble i els grans recorden vells temps. Com veieu, és molt important transmetre la nostra cultura i tradicions. Quan s'acaba el passacarrers, ens trobem tots a la plaça, on tornem a ballar i amb tots els carros i cavalcadures donen una volta d'honor. És quan s'anomena el lloc d'on venen i se'ls dona un record de la trobada. Normalment els premis els entreguen l'hereu i la pubilla del poble. També es donen els premis del concurs de dibuix de les escoles.
Ja és l'hora de dinar, i ben dinat, a les 5, genets, cavalls i rucs que prendran part de la corrida es reuneixen a la plaça Nova, on el mossèn els beneeix i dona sort als genets. Mentrestant, el públic ja va cap al camí que fa fins a Sant Sebastià, que és per on passaran. A la corrida hi ha diferents categories, però jo us parlaré de la de rucs. Aquesta consisteix que tots els rucs muntats per petits i grans pugin fins a l'ermita. També hi ha el burro de la colla, que és muntat per un noi i una noia, tot seguit dels seus companys. Una de les altres categories és la categoria de cavalls, en la que hi ha moltes curses diferents, la de noies, la de més petits i la de pura sangs, que és la més emocionant perquè són els que corren més, i la més perillosa perquè no corren en un circuit tancat com quan entrenen. Després, els genets es tornen a reunir a la plaça Nova, on hi ha l'entrega de premis. Amb el burro de la colla li solen donar un trofeu i diners i una caixa de cava per celebrar-ho amb els companys, i amb les altres categories un trofeu i diners. Entre una cosa i altra ja són les 8 o 8:45 del vespre, i ara ja estem un xic cansats. Després de 2 dies tan moguts, Sant Joan i Alois, ja s'acaba la festa, però per nosaltres és el començament de les vacances d'estiu. Si us ve de gust, us esperem al nostre poble per disfrutar amb nosaltres de la festa.